És el moment que cadascú de vostès demani el vot per la formació que representen o per una altra. És a saber. Tampoc no se sentin obligats, 30 segons per cadascun. No, de forma molt breu. Jo crec que en els propers anys i en aquestes properes eleccions decidim cap a on gira la majoria. Si gira cap a l'esquerra, amb nosaltres, o gira cap al centre-dreta, amb el Partit Socialista, entenent-se amb el senyor Duran. Ens juguem si volem polítiques socials o política de xecs, si fem que l'ecologia sigui una oportunitat o ens situem en el ciment gris. Ens juguem, en definitiva, si avancem en drets i llibertats, amb l'avortament, aquest avortament que no volen despenalitzar. I crec que per tot això el que ens cal és que tots els dies siguin d'esquerres, que s'ha d'acabar això d'uns dies d'esquerres amb nosaltres i uns dies conservadors i de dretes amb les polítiques fiscals, amb la política energètica, amb d'altres. Per aconseguir-ho, nosaltres què proposem? Proposem solucions justes, lògiques i valentes. Necessitem de més força, que Iniciativa Verds Esquerra Unida, aquesta veu que ha tingut catalanista i d'esquerres a Madrid, tingui més força encara, i creiem que ho podem fer, des de l'equitat, des de l'ecologia i des de l'ètica. Per això el que creiem és que aquella gent inconformista, que aquella gent rebel, que aquella gent que pot votar el que ve de gust, el que faci és optar per nosaltres. Acabo ja. A les properes eleccions crec que podem ja anar a votar el que ens ve de gust, perquè el globus de la dreta s'ha desinflat i que això ens pot donar molta tranquil·litat. La gent inconformista i que té ganes de canviar les coses té una forma d'aturar la dreta, nosaltres sempre l'aturem, però a més de garantir que hi hagi polítiques d'esquerres. I avui això ho representa Iniciativa Verds Esquerra Unida. Jo vull demanar el vot a aquells catalans que viuen a Catalunya real, veritat, que no estan amb aquestes històries ideològiques o de colors polítics. Per això jo vull demanar als ciutadans de Catalunya que abans d'anar a votar el dia 9, que sisplau es facin unes preguntes, que es preguntin si viuen millor ara que fa 4 anys. Acabem de veure com la candidata socialista ha dit que seguirien fent les mateixes polítiques d'immigració i, per tant, si creuen que una política d'immigració que ha representat l'arribada incontrolada d'immigració il·legal és el millor, que es preguntin si volen que les criatures puguin estudiar en català i en castellà i en anglès, que es preguntin si les famílies que els costa molt arribar a final de mes i que tenen dificultats per pagar les seves hipoteques han de rebre, és just que rebin ajuts per poder-ho fer. El Partit Popular farà polítiques amb el cap per resoldre aquests problemes i també amb el cor per pensant en la gent, pensant en aquesta gent de la Catalunya real. Gràcies per fer possible aquesta transformació, aquest canvi amb el seu vot. El passat 1 de desembre, milers de catalans i catalanes van sortir al carrer per dir dues coses. Per dir prou a tot el maltractament de què ha estat objecte a Catalunya per part dels successius governs de l'Estat i exigir una altra cosa, exigir el nostre dret a decidir sobre aquelles qüestions que afecten el nostre dia a dia, a la nostra quotidianitat, al nostre benestar. I Esquerra va escoltar i a més va entendre aquest missatge. I per tant ja ha traslladat al conjunt de partits, jo ho he fet avui aquí, la necessitat d'anar junts, per tant d'anar units, per exemple, a defensar un nou finançament i unes millors infraestructures. Jo goso demanar el vot i la confiança a tothom cap a Esquerra Republicana, no només per això, sinó perquè som la força més útil des de la perspectiva del catalanisme d'esquerres, perquè serem l'únic grup parlamentari catalanista i d'esquerres els pròxims 4 anys. I des de la perspectiva global del catalanisme, perquè l'opció cap a altres forces polítiques és un xec en blanc que ningú no sap qui cobrarà. En canvi, tothom sap que si d'Esquerra Republicana en depèn, la dreta espanyola no governarà mai. Moltes gràcies i molt bona nit. Miri, jo no demano el vot d'aquella gent que vulgui votar per anar contra ningú. Jo demano el vot d'aquella gent que vulguin votar per il·lusió. Jo demano el vot d'aquella gent que creguin que realment el país està travessant un moment molt especial de la seva història. Jo demano el vot per aquella gent que vulguin que Catalunya torni a ser respectada. Catalunya en els darrers anys no és tan respectada com abans. Se'ns ha perdut el respecte. Això és el pitjor que li pot passar a un ciutadà. És el pitjor que li pot passar a un país. Per tant, demano el vot de la il·lusió, demano el vot de futur, demano el vot per aquella força política que serà decisiva en la política espanyola i que tothom sap que quan Convergència no ha estat decisiva, a Catalunya li han anat millor les coses. Aquesta nit hem estat debatent 5 formacions polítiques, però el que ens estem jugant el 9 de març és molt clar i molt senzill. És si el proper 9 de març el proper president del govern es diu Mariano Rajoy o es diu José Luis Rodríguez Zapatero i, per tant, si apostem per 4 anys més de drets de la gent, de polítiques socials
de convivència i també de desplegament de l'Estatut d'Autonomia. I ara Catalunya és tan transcendental aquestes eleccions que no pot estar ni per ambigüitats, ni per dubtes, ni per desorientacions. I el vot als socialistes catalans és un vot nítid i clar per 4 anys més de govern de progrés i, sobretot, per 4 anys més de govern amic de Catalunya, de desplegament de l'Estatut d'Autonomia, de nou finançament i de polítiques de confiança i d'inversió en aquest país. Cada vegada que a Catalunya se li ha deixat tenir veu, amb l'opció d'avançar o retrocedir, Catalunya ha apostat clarament per l'avançament. Som decisius en que aquest país durant 4 anys més continuï avançant. Moltíssimes gràcies i molt bona nit. Senyores i senyors, sé que tots vostès i totes vostès en aquest moment es pensen que l'altre ha parlat més que ell, o que ella. I la mostra la tinc en què tots vostès en un moment determinat han intentat fer de moderador, cosa que els agraeixo moltíssim per intentar facilitar-me la feina. Però els puc assegurar que tots i totes han parlat exactament el mateix nombre de minuts i a més ho han fet amb la correcció que d'altra banda els caracteritza, la qual cosa ens serveix per agrair-los la seva presència, agrair-los la seva col·laboració i desitjar-los a tots i a totes el millor. Moltes gràcies i a vostès també, senyores i senyors, fins un proper debat. Bona nit i bona nit.